Hem assistit, durant aquest estiu passat, a l'exaltació de símbols feixistes per part de dirigents i militants del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. El primer que va eixir a la llum va ser el gest de Jorge Roca, secretari d'Esports de l'executiva del Partit Popular de Xàtiva, que es va fotografiar amb una ensenya nazi. Després va circular per les xarxes socials una foto de Xesco Sáez, president de Noves Generacions de Xàtiva, fent una salutació feixista. Pocs dies després es publicà una tercera fotografia de Daniel Terrades, secretari local de les Noves Generacions de Gandia i assessor municipal, també fent la mateixa salutació. Pocs dies després, una altra imatge, la de la regidora de Joventut de Canals del Partit Popular, Carmen Melissa Ferrer, posant amb una bandera franquista. Més avant, Paula Carda, militant de Noves Generacions de Vila-real, posant amb algunes amigues també darrere d'una bandera franquista. Davant de tots aquests actes que van alçar un greu escàndol, no va prendre cap mesura efectiva contra aquests militants i dirigents de la seva organització. Cap mesura efectiva. Cap expulsió y cap petición de dimisión. Presentar el Grupo Popular esta enmienda para sustituir el texto porque nosotros expresamos nuestro rechazo a todas las actitudes, manifestaciones y símbolos que no respeten la Constitución española y el Estatuto de Autonomía de la Comunitat Valenciana. Podria ser una proposta a debatre, però no té res a veure amb la nostra proposició. Nosaltres parlem dels símbols feixistes, no estem parlant de si són constitucionals o no són constitucionals. Estem parlant de que siguin feixistes. El feixisme és contrari a la democràcia. El feixisme es contrario a la convivencia pacífica. Ustedes plantean una censura expresa a una organización de más de 7.000 miembros, como es Nuevas Generaciones de la Comunitat Valenciana, por unos hechos aislados respecto a los cuales ya ha pedido esta organización disculpas y ha condenado. On està la sanció als militants i dirigents que els han fet? Digue'm, quan, com i qui ha fet aquesta condemna? Si no és capaç de dir-me aquestes dades és que no hi ha hagut cap condemna. I en segon lloc, on està la sanció? A qui s'ha sancionat i amb quina sanció? Em poden explicar per què els seus joves senten nostàlgia i enyorança per aquell sistema dictatorial i repressiu? Senyors del Partit Popular, com és possible que vivint sota els governs democràtics del partit més conservador, autoritari i corrupte de la història recent d'aquest país, aquests fanàtics encara tinguen espai per a la nostàlgia? Doncs, mire, jo els ho diré. Perquè el que enyoren, en realitat, no és una ideologia ni un projecte que compartissin amb vostès, el que la democràcia no els dona i vostès més troben a faltar d'aquells temps de glorioses cruzades. És senzillament la impunitat. Lo que no toleren les persones, lo que no toleren en ningú moment és que vostès, davant de barbàries, crims, genocidis, vinguen a mirar cap a l'altre costat i no tindre una contundència per a que efectivament entre tots contribuïm a aquestes coses mai, mai, mai tornen a passar. Mirant cap a l'altre costat, vostès contribueixen a que això en algun moment de la història es torni a repetir. Punto número 4. Presa en consideració de la proposició de llei sobre la condena dels posats amb símbols i banderes feixistes protagonitzats per dirigents i càrrecs públics del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, presentada pel grup parlamentari Esquerra Unida. Per a la seva defensa té la paraula l'il·lustre diputat senyor Ignasi Blanco. Gràcies, president. En poques setmanes hem assistit, durant aquest estiu passat, a l'exaltació de símbols feixistes per part de dirigents i militants del Partit Popular de la Comunitat Valenciana i de Noves Generacions del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. El primer que va eixir a la llum va ser el gest de Jorge Roca, secretari d'Esports de l'executiva del Partit Popular de Xàtiva, que es va fotografiar amb una ensenya nazi. Ho he tornat a dir perquè és molt fort imaginar-se a un representant d'un partit que se suposa de ser democràtic amb una bandera nazi. Després va circular per les xarxes socials una foto de Xesco Sáez, president de Noves Generacions de Xàtiva, fent una salutació feixista.
amb el braç en alt. Pocs dies després es publicà una tercera fotografia de Daniel Terrades, secretari local de les noves generacions de Gandia i assessor municipal, també fent la mateixa salutació. La que feien els nazis, la que feien els feixistes italians i els feixistes espanyols colpistes en l'any 36. Pocs dies després, una altra imatge, la de la regidora de Joventut de Canals del Partit Popular, Carmen Melissa Ferrer, posant amb una bandera franquista. Més avant, Paula Carda, militant de noves generacions de Vila-real, posant amb algunes amigues també darrere d'una bandera franquista, la del pollastre, la de l'aguilucho, com se diu popularment. Davant de tots aquests actes que van alçar un greu escàndol, la direcció del Partit Popular, tant la del Partit Popular d'Espanya, que també va tindre altres casos, com la del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, que singularment va ser la més afectada, no sabem molt bé quin és el fet diferencial que fa que hi hagi més feixistes en el Partit Popular de la Comunitat Valenciana que en el Partit Popular de tota Espanya, o almenys així sembla, no va prendre cap mesura efectiva contra aquests militants i dirigents de la seva organització. Cap mesura efectiva. Simplement, per la pressió mediàtica i social, es van donar algunes disculpes, algunes, insistisc, perquè va haver també moltes declaracions de dirigents, de màxims dirigents del Partit Popular, justificant aquests gestos. Disculpant aquests gestos com si foren, deia el senyor Rus, una chiquillada, una noche de juerga, un cachondeo. Fins i tot equiparant la utilització d'aquests símbols amb símbols històricament compromesos amb la democràcia i les llibertats, com la bandera republicana, paraules del senyor Rafael Maluenda. I això va ser la reacció majoritària dels dirigents del Partit Popular. Això sí, s'anunciaren finalment alguns expedients dels quals no tenim notícia com han sigut resolts. De moment, cap expulsió per posar amb símbols feixistes, nazis i feixistes, cap expulsió. De fet, l'única notícia d'una expulsió es refereix a un militant de Paterna, però no està expulsat per posar amb una bandera franquista, sinó per militar en altres organitzacions, per doble militància. Cap expulsió i cap petició de dimissió. A la regidora de Canals no se li ha demanat que deixi l'acte. A cap dels dirigents i membres del Partit Popular i de noves generacions que han fet aquesta exaltació de símbols feixistes, franquistes i nazis se'ls ha passat factura per part del seu partit. Esquerra Unida, i entenem que a tots els demòcrates ens sembla un assumpte molt greu. Molt, molt greu. No és una chiquillada. Hem de recordar els centenars de milers de morts que va causar el colp d'estat franquista. Els milions de morts que va causar el nazisme i el feixisme en tota Europa. El patiment de persones que van ser torturades, empresonades, desaparegudes o exiliades. Els vora 40 anys de dictadura autoritària, repressora, absolutament intolerant amb la llibertat i amb les idees que van patir en este país. El feixisme és contrari a la democràcia. El feixisme és contrari a la convivència pacífica. Així no estem parlant de la llibertat de cadascú de defensar la seva ideologia, sinó d'aquells que ataquen la llibertat dels altres, aquells que ataquen la pròpia essència de la democràcia. L'únic gest més o menys efectiu, segurament també és un posat, que vam conèixer va ser l'expulsió de l'escola d'estiu del Partit Popular en Gandia d'un destacat membre de Noves Generacions per part d'Esteban González Pons. Punt.
destacat membre de Noves Generacions, el que hem pogut veure en la tribuna de convidats d'aquestes Corts, recentment, entenem que convidat pel grup parlamentari popular. Per tant, no hi ha hagut un repudi cap a aquests gestos, no hi ha hagut una actuació efectiva contra els responsables dels mateixos. Hem de recordar que el franquisme està condemnat per Nacions Unides des de l'any 1946. Hem de recordar la preocupació que la pròpia Comissió Europea va expressar respecte a la successió de gestos d'exaltació del feixisme per part de dirigents i militants del Partit Popular i de Noves Generacions. Tots i totes sabem que això seria inimaginable en altres països europeus que comparteixen la negra història del feixisme amb l'estat espanyol. Seria impensable en Itàlia, seria impensable en França, seria impensable en qualsevol dels països ocupats per l'Alemanya nazi i sobretot seria impensable en la pròpia Alemanya, on aquest tipus de gestos són directament delicte. L'apologia del nazisme, del feixisme, és delictiva. Per això, Esquerra Unida planteja una proposta de resolució ben senzilla. En primer lloc, que les Corts Valencianes condemnen els posats amb símbols i banderes feixistes protagonitzats per dirigents i càrrecs públics del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. I en segon lloc, que exigisquen a aquest partit que demana l'acte als regidors que han fet aquest tipus de gestos i que sancione a tots els militants que els han protagonitzat. Per tant, per al seu compliment, aquesta resolució, en cas de ser aprovada, es traslladaria al president de la Generalitat, que al mateix temps és el president del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, del qual nosaltres reivindiquem fermesa contra aquest tipus de simbologia, i també al president de la Comissió de Drets i Garanties del Partit Popular, que és la que suposadament hauria de tramitar expedients que haurien d'acabar en sancions. No coneguem cap sanció més enllà de l'exemple del militant de Paterna expulsat per doble o triple o quàdruple, ens dona igual, militància. No per els gestos feixistes que va protagonitzar. No tenim massa esperances, sincerament. És trist, però no tenim massa esperances en que el Partit Popular aprove aquesta proposta de resolució. Perquè el Partit Popular s'ha significat moltíssimes vegades per negar-se a condemnar el franquisme, per quan ho ha fet, fer-ho en la boca molt xicoteta, per vetar tot tipus de propostes de reivindicació de la memòria històrica des de sempre. Recentment ens va vetar una moció d'Esquerra Unida de condemna del franquisme i de recolzament i adhesió a la querella argentina que pretén jutjar els delictes de genocidi i atemptat contra la humanitat que es van produir en aquell règim. Segurament perquè els pares fundadors del Partit Popular, abans Aliança Popular, però és el mateix partit, eren precisament ministres de la dictadura franquista. A més, ministres de la dictadura franquista responsables directes de la repressió política, responsables directes de la vulneració flagrant dels drets humans. I tal vegada perquè vostès complixen, en aquest cas sí, aquell manament que en castellà diu honraràs a tu padre i a tu madre. Mare, em sembla que no tenen cap, però pares uns quants, i el més destacat, Manuel Fraga i d'Ibarne. Segurament per això el Partit Popular presenta una esmena intentant desviar l'atenció de la proposta de resolució d'Esquerra Unida, que òbviament nosaltres no anem a acceptar, perquè entenem que cal fermesa, que cal coherència entre el discurs i la pràctica de defensa de la democràcia. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Blanco. Pues bé, conforme diga el señor Blanco, a esta iniciativa s'ha presentat una esmena per part del grup parlamentari popular, registre d'entrar 71.608 per a la seva defensa. Té la paraula el il·lustre diputat, señor Eduardo Vejero. Sí, muchas gracias y buenos días, señor presidente. Señorías, presentada el Grupo Popular esta enmienda para sustituir el texto porque nosotros expresamos nuestro rechazo a todas las actitudes, manifestaciones y símbolos que no respeten la Constitución española y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Ustedes plantean una censura expresa a una organización de más de 7.000 miembros, como es
Nuevas Generaciones de la Comunidad Valenciana, por unos hechos aislados respecto a los cuales ya ha pedido esta organización disculpas y ha condenado. De hecho, esta organización ha demostrado sobradamente que sus valores son la libertad, la tolerancia y la democracia, y que cualquier cosa fuera de los mismos no va a tener cabida ni tiene cabida. Nosotros los populares creemos, igual que usted, que hay que condenar el uso inapropiado de cualquier símbolo anticonstitucional, sea cual sea, y provenga de quien provenga. Sabrá incluso que en un próximo proyecto de ley se va a sancionar cualquier acción que fomente el odio o el racismo a través del mal uso de emblemas pasados. Los populares entendemos que la Constitución es el principal instrumento normativo para convivir de acuerdo con los valores de libertad e igualdad. Si perdiéramos esto, perderíamos una parte de nosotros mismos, de lo que somos en la actualidad, un Estado democrático. De ahí que solicitamos que estas Corts expresen su rechazo a todas las actitudes que no respeten lo consagrado en la Constitución, y de ahí que presentemos esta enmienda, que usted ya me anuncia que no va a aceptar, pero que creo que ahora lo ratificará. Muchas gracias, señor presidente. Moltes gràcies, senyora Vejero. Torn d'acceptació o no d'esmena. Senyor Blanco, té la paraula. Senyor Vejero, 1 minut i mig. Tenia vostè 10 minuts i empra 1 minut i mig per a defensar la seva esmena. No volen parlar-ne, No volen parlar-ne d'això. No? No els interessa que quede en evidència el seu rebuig a condemnar l'exaltació de símbols feixistes. Perquè vostès entenc que van a votar en contra de la nostra proposició de llei. Per tant, vostès no van a voler condemnar aquest tipus de gestos. Diu vostè que els han condemnat. On els han condemnat? Quan els han condemnat? Qui els ha condemnat? Com té un torn de rèplica, m'ho explica. On està la resolució del Partit Popular condemnant aquest tipus de gestos? I, sobretot, on està la sanció als militants i dirigents que els han fet? Perquè, quan un condemna gestos que li semblen absolutament intolerables en una democràcia, i vostè ha fet un discurset que estava molt bé, i aquests gestos no representen una organització de 7.000 membres. No sé si són els 7.000 membres que paguen la quota o no es paguen la quota alguns. No sé si estos 7, 8, 10 que han fet salutacions feixistes són dels que paguen la quota o no. Jo no vaig a discutir el seu cens. Però jo vull dir, si vostès condemnen aquests gestos, digue'm quan, com i qui ha fet aquesta condemna. Si no és capaç de dir-me aquestes dades és que no hi ha hagut cap condemna. I en segon lloc, on està la sanció? A qui s'ha sancionat i amb quina sanció? Perquè li recorde que hi ha 4 o 5 dirigents, estic parlant de dirigents, no de militants de base, del seu partit, que han fet gestos absolutament injustificables. Posar amb una bandera nazi mereix una sanció en el Partit Popular, pregunte? Quina és la sanció que se li ha posat a Jorge Roca per posar amb una bandera nazi? Pregunte. Fer la salutació feixista mereix una sanció dins del Partit Popular? On està la sanció que se li ha posat als 2 dirigents que han fet la salutació feixista? On està? Exhibir la bandera franquista de la dictadura mereix una sanció dins del Partit Popular? Pregunte. On està la sanció als dirigents del Partit Popular i de Noves Generacions que han exhibit la bandera franquista? Coherència. Coherència entre el discurs i la pràctica. I després no intenten desviar l'atenció. Perquè la seva esmena podria ser una proposta a debatre, però no té res a veure amb la nostra proposició. Nosaltres parlem dels símbols feixistes. No estem parlant de si són constitucionals o no són constitucionals. Estem parlant de que siguin feixistes. Vostè no diferencia entre una cosa que és constitucional. La Constitució és una norma que parteix d'una convenció, un acord polític que es fa en un moment determinat i aprova una Constitució. Hi ha coses que estan en aquesta Constitució, coses que no estan en aquesta Constitució i coses que són contràries a aquesta Constitució. Fins i tot no és el mateix ser anticonstitucional que no estar en la Constitució. Com vostè tanca aquest torn de rèplica, i sé que solen recórrer a un símbol que és la bandera republicana, la bandera que representa la lluita per la democràcia i per la llibertat en aquest país contra el feixisme, així tinc una sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat de Madrid on el que fa és estimar una demanda en protecció jurisdiccional dels drets fonamentals de la persona que va presentar Izquierda Unida contra una resolució de l'Ajuntament de Torrelodones que impedia l'exhibició de l'ensenya republicana. I la justícia diu
que eixa resolució és contrària a l'ordenament jurídic perquè vulnera els drets fonamentals previstos en els articles 16.1 i 20.1a de la Constitució espanyola. Per tant, si vostè, com el senyor Rafael Maluenda, pretén comparar els símbols nazis i feixistes amb la ensenya republicana, s'equivoca no sols des d'un punt de vista democràtic, sinó des d'un punt de vista legal, perquè la justícia ho ha dit. La Constitució ens empara per a fer exhibició de la bandera republicana. Si vostè el que està dient és que vol condemnar a tots aquells que es manifesten en contra del que diu exactament ara la Constitució i l'Estatut d'Autonomia, està constrenyint molt la llibertat d'expressió i de proposta política de tots els espanyols. Per exemple, del senyor Rafael Ferraro, un diputado del PP exige el cierre de la Academia Valenciana de la Lengua por catalanista. ¿Vostès el que volen és condemnar al senyor Rafael Ferraro, que atenta contra el que diu l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Suposa que no. El que volen és marejar per no reconèixer el seu passat franquista, que de vegades fins i tot sembla present, donat que no estan dispostos a condemnar-lo. Moltes gràcies. Torn de réplica, señor Ovejero. Sí, mire, señor Blanco, le reconozco cualidades un tanto a veces perversas, pero desde hoy le voy a sumar a ella la de adivino. Mire, señorías, ustedes en realidad lo que pretenden con esta proposición no de ley no es la preocupación por unos hechos puntuales y no representativos de los principios y valores que sostienen y defienden tanto al Partido Popular como su organización juvenil. De hecho, Nuevas Generaciones ha demostrado sobradamente que sus valores, le reitero, son la libertad, la tolerancia y la democracia, y que cualquier cosa fuera de los mismos no tiene cabida en esa organización, ni, como es natural, en la del Partido Popular. Reitero, no es justo atacar a toda una organización de más de 7.000 miembros por unos hechos aislados respecto de los cuales ya ha pedido públicamente disculpas y condenado. Tanto que ustedes remiten a veces a lo publicado en prensa, a la hemeroteca, le rogaría que aquí, en este caso, también lo hiciera. La dirección de la organización emitió un comunicado público de rechazo y las agrupaciones locales lamentaron lo sucedido. Incluso el secretario general del Partido Popular censuró estos hechos aislados. Y el Comité Nacional de Derechos y Garantías de nuestra organización juvenil, que tiene a nivel nacional, no a nivel de la comunidad, abrió inmediatamente expedientes informativos a los implicados en los hechos. Y no le quepa duda, resolverá de manera individual cada uno de los mismos en función de la gravedad, llegando incluso a una expulsión si se lo merecen. Pero miren, señorías, el verdadero objetivo de su proposición, con su interpretación malintencionada de los incidentes, es dañar, desacreditar y contaminar injustamente la imagen del Partido Popular, contribuyendo, creen, con ello, a su desgaste político. Esa es la pura realidad. Sinceramente, creo que esta institución no está para eso. Reflexionen. Igual como critican estos hechos, también deberían criticar cuando algún miembro de su grupo, lo vemos asiduamente, muestra símbolos improcedentes en alguna que otra prenda de ropa e incluso expresa verbalmente sus opiniones rayando la inconstitucionalidad en estas Corts, en la sede de todos los valencianos. Por lo expuesto, como natural, vamos a rechazar su propuesta. Porque, mire, señor Blanco, señoría, su argumentario para condenar tendría que aplicarlo en realidad en aquellos partidos, y en el suyo el primero, porque hay algunos que, haciendo continuamente apología del independentismo y de dictaduras, parece que no pasa nada. Incluso solicitan el aplauso y desde esta trona. Ya sabemos, y ustedes lo demuestran cada día, que es más fácil luchar por unos principios que vivir de acuerdo con ellos. Y ustedes lo practican casi todos los días. Ustedes insisten con sus discursos incendiarios pensando solamente en sus seguidores, hoy una vez más. Pues sepan que sus palabras inspiran menos confianza que sus acciones. Por ello, cuando el pueblo se pronuncia, cada 4 años, ustedes logran los votos que logran. Señoría, su discurso, a veces insultante, puede alentar a los suyos, pero no olvide, y yo no lo hago, que el insulto es el arma de quien no tiene argumentos ni razones. Y yo, señor Blanco, sin pretensión de aconsejarle, aunque sea mucho mayor que usted, porque ya sabe que cuando se aconseja, el receptor te toma por su enemigo, y yo no quisiera ser su enemigo. Pero sí le indico que últimamente están ustedes, y usted en particular, bastante exaltado, y debería saber que quien de verdad sabe de qué habla no encuentra razones para levantar la voz, y usted cada día está declamando más alto. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Ovejero. Per a fixar posició, la il·lustre diputada, senyora Mireia Mollà, té la paraula. Gràcies, senyor president. El grup parlamentari Compromís va votar a favor d'aquesta proposició no de llei i, a més,
m'han quedat molts dubtes, no? Perquè se diu que noves generacions no tenen cabida valors diferents a la llibertat i la democràcia, i clar, la meva primera incògnita és si això només que és l'organització juvenil, si en el Partit Popular de la Comunitat Valenciana sí que caben valors diferents a la llibertat i la democràcia. Ho vinc a dir perquè avui jo crec que toca també recordar com en octubre del 2009, davant d'una crisi del Partit Popular per la imputació de Ricardo Costa en el cas Gürtel, es va nomenar secretari general del Partit Popular de la Comunitat Valenciana a César Augusto Asencio, que era diputat de les Corts Valencianes i alcalde de Crevillent, actualment continua sent alcalde de Crevillent i és vicepresident de la Diputació d'Alacant, que va descriure l'Holocausto nazi com el major frau de la història, literalment. Va tildar de mito l'extermini de 6 milions de jueus durant la Segona Guerra Mundial, va assegurar que, segons un estudi detallat, els jueus havien orquestat una propaganda a escala mundial recolzada per innumerables fotos i documents truncats per fer creure a la humanitat que l'Holocaust havia existit. El desprestigi del nacionalsocialisme era, en primer lloc, l'objectiu de l'ofensiva propagandística dels jueus, que durant tota la seva vida s'han dedicat a viure a costa dels demés amb la usura com a element productiu. Clar, si això ho diu el que era diputat de les Corts, alcalde de Crevillent, actualment vicepresident de la Diputació d'Alacant, i que vostès el feren secretari general del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, que després de la publicació d'aquest article vostès ni van obrir cap tipus d'expedient sancionador, ni van condemnar les paraules de César Augusto Asencio. Saps com li van dir? Que era una xiquillada, que tenia 17 anys, sap, els 17 anys del moment, quan alguns estaven corrent davant de la policia perquè efectivament els estaven perseguint per demanar democràcia. Quan aquest senyor tenia 17 anys, hi havia gent que corria davant de la policia, que la tancaven, que li feien efectivament interrogatoris i moltes vegades amb força i violència per demanar democràcia i un marc constitucional al que vostès ara apel·len. I este senyor es dedicava a fer aquest tipus de declaracions publicades en mitjans de comunicació, el major diari amb major tirada de tota la província d'Alacant, i el feren secretari general del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. I mai va haver ningun tipus de condemna ni censura ni reprovació a les paraules del que va ser el vostre cap com a partit. I per tant, què volen que facin els de noves generacions tenint aquestes persones i aquests dirigents com a emblema i com a mostra de lo que és ser del Partit Popular i els valors que tenen els dirigents del Partit Popular? Dir que el major frau de la història va ser l'Holocausto nazi és per a que el que ho diu se li caiga la llengua a trossos. Així n'ha de clar. I vostès mai van reprovar eixa actitud i eixes declaracions. Clar, fill de pato patet, se diu en el meu poble, efectivament. Fill de pato, polític, patet, polític. I aquí tenen vostès una relació de dirigents irresponsables, públics, irresponsables, i també responsables públics del Partit Popular, en administracions públiques com ajuntaments, que estan fent apologia del nazisme i del franquisme, y vostès venen a dir ara que bueno, puede ser que lleguemos a la expulsión si se lo merecen. Por favor, señor Ovejero, respete la intervención. Señor Ovejero, respete la intervención. Señor Ovejero, ruego respete la intervención. En 4 meses no han tenido... Señor Blanco. Señora Mollajot, continúa. Gracias, señor presidente. Sí se lo merecen, sí se lo merecen. Y Uñiga... Señorías, por favor. Unyiguen vostès, a més, en símbolos improcedentes que alguns diputats i diputades exhibim en les Corts Valencianes. Ja m'haguera agradat que vostè li posara noms o almenys ens il·lustrara sobre aquests símbolos improcedents. Ho dic perquè jo crec que el senyor Blanco ha intentat tentar-li a vostè per a que de veritat diguen el que senten, i és públicament dir que per a vostès és igual una bandera republicana que una bandera nazi o franquista. Per què no ho diuen? Atrevisquen-se vostès a dir-ho. Símbolos improcedents? Símbolos improcedents?
Vostès volen comparar una bandera nazi, un salut feixista, una bandera franquista, amb el puny? Sí, amb el puny? I amb la bandera republicana? Por favor, señor Ovejero, respete No, la intervención. lo que tenía que haber fet és haver-lo deixat registrat. Quan ha parlat vostè de símbolos improcedentes, no s'haguera mossegat vostè la llengua. Haguera deixat això registrat en el diari de sessions, com en el seu dia va deixar registrat en el diari Informació César Augusto Asencio. Efectivament, avui vostès votaran en contra. Nosaltres votarem a favor, els membres de l'oposició. A mi quasi que més me preocupa que aquestes persones que estan aquí relatades, vostè mateix, persones com l'alcalde de Crevillent, quedaran registrades en la història dels grans valors que tenen vostès. Quedaran registrats en la història. La gent els posarà efectivament en el seu lloc, perquè el que no toleren les persones, el que no toleren en ningú moment és que vostès, davant de barbàries, crims, genocidis, vinguen a mirar cap a l'altre costat i no tindre una contundència per a que efectivament entre tots contribuïm a aquestes coses mai, mai, mai tornen a passar. Mirant cap a l'altre costat, vostès contribueixen a que això en algun moment de la història es torni a repetir, res més. Moltes gràcies. Per a fixar la posició del grup parlamentari socialista, la il·lustre diputada senyora Clara Tirado té la paraula. Sí, gràcies, senyor president. Miren, senyors del Partit Popular, jo crec que amb la presentació d'aquesta iniciativa d'Esquerra Unida és inevitable fer-se una pregunta. Em poden explicar les seues senyories del Partit Popular per què els seus fills polítics, els seus cachorros, les noves generacions del seu partit democràtic troben a faltar aquell vell sistema totalitari? Em poden explicar per què els seus joves senten nostàlgia i enyorança per aquell sistema dictatorial i repressiu? Em poden explicar quina és la raó per la qual els seus joves idolatren i emulen símbols falangistes, perquè saluden con el brazo en alto i es senten orgullosos per fer-ho i exhibir-ho mentre posen per a fer-se una foto? I no es tracta de militants de base, ja s'ha comentat, es tracta de dirigents polítics, de noves generacions del Partit Popular, es tracta de càrrecs públics. Miren, jo podria entendre certa nostàlgia si des de que començà la democràcia aquestes criatures només hagueren conegut governs d'esquerra i polítiques d'esquerra, però en aquesta comunitat porta quasi 20 anys governant la dreta, amb majoria i de manera absoluta. Vostès, senyories del Partit Popular, controlen i decidixen les polítiques que patim els valencians amb l'arrogància pròpia d'altres règims. A més, a dia d'avui controlen vostès també, amb majoria absoluta, les Corts espanyoles i el Senat. Em poden explicar, doncs, què és el que volen els seus cachorros que no tenen? Quina és la llei, quin és el privilegi, quin és el dret que enyoren que no tenen o que vostès no s'atreveixen a legislar? Acas no han aplicat vostès i han desenvolupat amb el confort polític que dona la democràcia lleis absolutament antisocials? És que vostès no subvencionen les escoles concertades que segreguen per sexes imposant així el seu credo religiós als principis bàsics d'igualtat? És que vostès no són els del recurs d'inconstitucionalitat dels matrimonis de persones del mateix sexe? És que vostès no són els de la nova llei de seguretat ciutadana que revertís drets fonamentals de la nostra Constitució, com el dret a la vaga, com si d'una llei de vagos i maleantes es tractés, emulant altres èpoques? És que vostès no són els que estan permanentment destruint drets nuclears de la nostra Constitució? És que vostès no són els que tornen a criminalitzar a les dones que decidissin lliurement ser o no ser mares? Acas no són vostès els desfullets i pamfletos racistes que repartixen en no poques de les seues alcaldies? Pues si vostès ja són tot això, què els falta a la seua canalla? Què és el que troben a faltar els militants de la seua guarderia? Quins són els valors que vostès inculquen als joves del seu partit? Quines promeses els fan? Cap a on duen les estratègies que compartixen amb ells? Quina formació els donen a les seues seus, als seus seminaris, als seus congressos? Finalment, l'exaltació d'una dictadura violenta i antidemocràtica és un desvarío o és un lapsus? Què és el que els irrita a vostès, senyors del Partit Popular? La irresponsable ignorància de qui ho pensa o la incòmoda ingenuïtat de qui ho diu i a més ho penja al Facebook? Perquè
això els deixaria nuets davant la nostra sospita. I és que a vostès el que en realitat els preocupa no és la incultura o la ignorància de qui fa apologia de la maldat o la perversió d'un sistema antidemocràtic, sinó la imprudència de qui no se calla i ho manifesta com el que se jodan d'Andrea Fabra referint-se als parats. Exactament la mateixa. Llavors tornem a la pregunta. Senyors del Partit Popular, com és possible que vivint sota els governs democràtics del partit més conservador, autoritari i corrupte de la història recent d'aquest país, aquests fanàtics encara tinguen espai per a la nostàlgia? Doncs, mire, jo els ho diré. Perquè el que enyoren, en realitat, no és una ideologia ni un projecte que compartissin amb vostès. El que la democràcia no els dona i vostès més troben a faltar d'aquells temps de glorioses cruzades. És senzillament la impunitat. Miren que bonicos aquells temps en els que no hi havia tribunal constitucional que posara límit a la seva homofòbia. Que bonicos aquells temps, no?, en els que ni matrimoni ni unió, cap rapat en un cuartelillo. Que bonicos aquells temps sense manifestacions molestes, sense parlaments que incordiaren i feren preguntes molestes. Que bonicos aquells temps en el que cap policia preguntava pels maletins que volaven a Suïssa. Que bonicos aquells temps en els que cap jutge els processava ni cap fiscal els feia patir. Miren, eixe és l'origen de la seva nostàlgia, precisament eixe. Així que donen-los de part nostra, de part dels socialistes valencians, un missatge als seus cachorros en forma de vot a favor a aquesta PNL, per a que ho pengen en el seu mur de Facebook junt a la foto de Milan Astray. Perquè no, senyories del Partit Popular, aquests temps no tornaran. Moltes gràcies, senyora Tirado. Finalitzat el debat, senyories. Senyories, per favor. Finalitzat el debat, passem a votar la iniciativa que ha defensat el grup parlamentari d'Esquerra Unida, el senyor Blanco. Vots a favor de la iniciativa? Gràcies. Vots en contra? Gràcies. 7 vots a favor i 8 en contra. Queda rebutjada.